Els centres educatius públics de tot el País Valencià estan pràcticament paralitzats perquè la Conselleria no abona les despeses de manteniment i no tenen diners per a pagar la llum, aigua, calefacció i telèfon. No tenen diners ni per a comprar material. Els alumnes han d'acudir a fer ús del seu dret a l'ensenyament amb mantes per combatre el fred. La Conselleria sols cobreix algunes baixes del professorat, tard en el millor dels casos. En molts pobles, molt a prop, els xiquets encara estudien en barracons. Els centres no reben les beques de menjador i ells mateixos són els que han de fer de mediadors amb les empreses subministradores per a que no deixen de prestar els serveis. Tampoc no estan arribant els bonollibres gestionats en setembre. El dia 21 de gener, més de 100.000 persones es van manifestar a la ciutat de València contra les retallades en educació que recull el decret llei 1/2012 el 5 de gener i contra els deutes que suporten els centres de tot el país. El dia 8 de febrer es va produir una altra concentració, aquesta vegada comarcal a Alzira, on centenars de persones es van fer escoltar. En aquestes manifestacions hi havia persones d'ideologies molt diverses, hi havia molta gent que ha deixat de confiar en tota la classe política. Tota aquesta gent de procedències i pensaments diversos coincideix en el convenciment que l'educació no pot continuar rebent atacs des del govern, però el que com a regidors i regidores elegits pels nostres conciutadans no podem obviar és que la Conselleria d'Educació tinga un deute amb els centres d'ensenyaments públics de Carcaixent de més de 250.000 euros per despeses en serveis i recursos i que aquest deute hagi provocat que entre tots arrosseguen un deute a proveïdors de 125.000 euros. Aquest consistori no hauria de donar l'esquena a una comunitat educativa que prepara els infants i els joves de Carcaixent per a que construeixin un futur pròsper. No són els mestres, ni els professors, ni els encarregats de la neteja, ni la gent que té cura dels menjadors, ni la resta de personal, docent o no docent, de centres educatius que ha provocat aquesta crisi i per descomptat que els xiquets i les xiquetes de Carcaixent tampoc. Per tant, no poden ser les víctimes d'un fet que no ha provocat. És per això que proposem que el ple de l'Ajuntament acordi. Punt 1. Reclamar a la Conselleria de Cultura que atenga els deutes dels centres educatius de la ciutat amb un calendari d'ingressos per poder fer front a les despeses bàsiques dels serveis dels centres. Instar el punt 2. Instar el Govern de la Generalitat per a que retiri el decret llei esmentat en la moció. Punt 3. Instar el Govern de la Generalitat a que obri una negociació amb els sindicats per tal d'optimitzar les plantilles, els serveis i, en definitiva, racionalitzar l'administració sense disminuir els serveis en educació. I punt 4. Donar compte del present acord al president de la Generalitat i al grup i als grups parlamentaris de les Corts. Voldria aclarir que, evidentment, esta moció és la mateixa, amb poques modificacions que presentàrem en el plenari passat. Tot i que hem preguntat 3 voltes al portaveu del grup que està en el govern, PP-PSC, no hem rebut cap resposta. La vam haver de presentar en el moment en el que ens va dir feu avant perquè no arribem a un acord. No ens hem sentat a parlar, simplement ell no havia arribat a un acord dins del seu grup. D'altra banda, si era urgent en gener, ara encara ho és més urgent. Hi ha menjadors en el poble que estan a punt de deixar de donar el servei perquè les empreses no poden assumir ja més el retard del pagament. I tampoc podem obviar el que està passant avui a baix. Pensem que per tot això la moció hauria de passar per urgència, s'hauria de poder debatre i s'hauria de poder arribar a un acord. Per últim, vull recordar alguns que en altres foros s'omplin la boca dient que no estan d'acord en cap retall en educació, que avui ja sí tenen el moment de deixar constància. Moltes gràcies.